Bonjour, Oscar! Ah, Lumière, deixa'm en pau. Per què estàs tan enfadat? No estic enfadat, estic cansat. Per si no tingués prou amb aquell marrec d'en Simba a sobre de fer un munt de feina del màster. Oh, Oscar, em sap molt greu. Però has d'admetre que hem après un munt de coses sobre l'art. Ah, sí? Què és l'art? És una cosa una mica difícil de definir. És un concepte tan ampli que... Ja, no m'ho diguis, a veure si ho endevino. Tot a la vida és art. Nye. Bé, no és tant que l'art es trobi a tot arreu, però sí que qualsevol cosa pot ser art. Depèn de qui s'ho miri i de la intenció de l'autor. Els vídeos de la Chudio, que per exemple, poden ser art. Què? Els vídeos on sortim? No em facis riure. El doblatge no és art. Bé, el fet de traduir les cançons és música i literatura. Dos arts molt Jo importants. li penso preparar un esquerment encapçat. Guaitaré i quan ell d'ensumi sortiré i el tancaré. Doncs ja he pensat un pla millor per enxampar aquell vell bacó. Farem un brou en julivert i el cuinarem fins fer el puré. A més, el fet d'imitar les veus és quelcom interpretatiu, teatral. Què és el que veig? Tots dos ja ho crec, no fan pas lleig, ja ho veig. Ja ha començat a néixer amor entre el parent. Diria jo que hem d'esperar a veure què, però aviat aquest miracle complirem. Faré coincidir les paraules amb els llavis, respectar rimes. El silenci. El silenci no és art! Ah, no, que li diguin al John Cage. Ja n'hi ha prou, Lumière, m'estàs traient la gana. No pagaré fins que admetis que fem videoart. Videoart? Les nostres cançons? Què carai és un videoart? Ah, t'ho diré quand tant. Música, mestre? Ah, no, Lumière, me'n vaig d'aquí. No, Oscar, espera. La signatura dels digitals ens ha fet créixer. Ja no ens limitem només a traduir. Ara podem cantar allò que pensem, allò que sentim. Ni parlar-ne. No en vull saber res, jo. Espera, Oscar, que t'explicaré el que és un videoart. Videoart. Le jeu és fàcil d'explicar. Doncs parlem de l'informal, creació d'art digital. Entre això passarem de l'artístic fet gaudim. Crearem l'art és meravella, ho diu que la vaixella. Vam començar el curs i ara estem molt decebuts perquè el trimestre ha estat molt curt. I mostra continguts que hem après amb tu i aquest genial digital videoart. Videoart, art sonor i també quelcom nou. I també unes lectures que ens plantegen les qüestions. Què és l'art? Què és el so tecnològic? Vol dir bo? Molta teca, mediateca, la curiositat m'aixeca. Quan el preu s'hi arriba, una eina vam guanyar. Vostè ens va ensenyar a utilitzar. I com a mestre que si no li fa res vull agrair. Ah, per fi! Cora afanyat ha sortit el videoart. De tot l'ençons li diria que potser ens convenia un contingut més tècnic digital. Aprendre a utilitzar algunes eines per crear les obres més genials. Obedient, Amélie i American Beauty per m'aprendre com l'art és subjectiu. El cinema és la mostra més humana. No vull ser pesat, però ha arribat el videoart! Videoart, de cantar me'n faig un fart i potser amb una copeta m'és més fàcil d'explicar. Aquest gran sentiment que en Lumière posa content mentre ballen les tassetes. Jo t'explico les receptes d'una bona cançó, una taca. Quin horror! Jo sempre he defensat la perfecció.
Per això en editar vostè s'ha de fixar en el resultat. You are. Calleu! Mostrar una recollida que en la senya estudiat. Podem fer reflexió i mostrar l'evolució que hem acusat d'integració la digital com base. No és pas veritat que no té finalitat allò artístic en aquesta societat i queda demostrat que el fes-mo realitzat en videoarts digital.